la sortida. Numéro 5, Romain Taoui-Pinois. Numéro 6, Alastair Potage. Numéro 7, Bertrand Thierry. Numéro 8, Luc Naraway. Numéro 9, Florian Cazeneuve. Andava 30.000. Numéro 10, Jen Oud. Però bueno, per allà fora també se'n veuen. Bueno, jo vaig llegir Mundo Deportivo, Adrien Planté. Esperen 30.000 persones. Numéro 12, Yves Massy. Numéro 13, capitaine David Marty. 40. Numéro 14, Paris 6. Et numéro 15, Gavin Youk. Vinga, va. Les remplaçants, numéro 16, Romain Terrain. 17, Sébastien Taoui-Pinois. 18, Robin Chawachou. 19, Léo Daniel. 20, David Mélé. 21, Dionné Tucala. 22, Richard Monson. Et 23, Jérôme Schuster. Bueno, sempre està de suplent. Jerome Schuster sempre està de suplent. Ja es ve. Catalan fait du bruit. Està una miqueta passat de voltes ja. Que porta més anys ja. No, però si només aquests són nens. És un quan... És un quan... No es veuen tan forts, no? No es veuen tan forts per jugar a rugby. Però bueno, és igual, passaran per totes les cames. Això és com quan foten un temps mort allà a l'Olímpic de Badalona, que surten aquells nens de jugar amb la canasta. Selecció catalana contra l'Andorra. Gràcies per presenciar aquest segon partit després de USAP Toulouse per la segona festa del rugby català. Merci Pierre Arès. On va faire un maximum de bruit bien entendu pour l'entrée de l'USAP. On va surtout attaquer avec celle qui remplace aujourd'hui la tribune paquet à côté de l'horloge de Montjuïc. Vous êtes prêts? 1, 2, 3, faites du bruit. Visca! Celle qui remplace la tribune Chevalier. Attention, celle qui est la toiture, on y va. 1, 2, 3, à vous. Celle qui est derrière les poteaux, qui remplace la tribune Goussa. Attention, 1, 2, 3, c'est parti. Et en place, celle qui remplace la tribune Teslo. Il va falloir faire un maximum de bruit. 1, 2, 3, à vous. Et pour finir en beauté, les 4 tribunes réunies. 1, 2, 3, allez. La sortida dels jugadors i això. Igual. Que ja estàs gravant, però. Sí. Estem en antena ara mateix. Igual, de fet, pots carregar i ja està. Ah, no, sí. Ara, jo pel calentament hagués posat músiques com aquella d'Eyes of the Tiger o una d'aquestes, així per acabar de... pel·lícules. No! Però per acabar de... No. Sí, no? I Operació Triunfo, no? Aquella de Atolado, no? Això no és molt guarra aquella dia. Dans le tunnel. Vaig Attention. veure una vegada quan estàvem de Setmana Cultural i perquè les noies per petició la van voler veure. L'any que ve jugant de vermell, no? No, no, els pantalons vermells. Suposo que jugarem... Home, però allò sí que sí, no? Ara, l'any que ve jo trobo que ens haurien de ficar aquesta animadora. És un puntazo, eh? Juguen tots com que guanyem. El que passa que m'haurien de ficar dos globus d'aigua implantats. Bueno, dic, és que l'operació va per plastos. Dame un crèdit, per ficar targeta. Exacte. Encara estic pagant els interessos del primer. Per l'allargament de penes. Public Montjuïc, plus que quelques secondes. Et dans l'arène de ce fabuleux stade, les deux équipes vont faire leur entrée. USAP Stade Toulousain, c'est dans quelques instants.